El mapa Barcelona més sostenible és un mapa virtual, interactiu, que té l'objectiu de marcar quins són els punts d'interès socioambiental de la ciutat. Com més empreses i entitats s'hi sumin i vulguin col·laborar en el mapa, doncs més avançarem en la cultura de la sostenibilitat de Barcelona. És un motiu d'alegria i de felicitat veure aquesta implicació dels veïns i veïnes, de ciutadans i ciutadanes, empresaris, d'escoles, a fer possible aquest projecte, que jo crec que molt ambiciós i que permetrà que els ciutadans siguin molt coneixedors de què es fa a la ciutat de Barcelona per ser més sostenibles.